Bueno, lo que anem a fer així en l'escoleta del Caragol és principalment la substitució del paviment anteriorment de roseta pegat en molta junta que podia ser susceptible de crear àcaros o elements que no es podien llevar netament a un paviment continu i vinílic que automàticament no tindrà juntes, estarà solapat i que serà anti-abrasió, anti-quemadures, el tema de neteja, serà una neteja ràpida, una neteja que es farà automàticament en sec i que tot això ens evitarà l'aparició d'àcaros, hongos i que automàticament farà que ante la directiva de la pandèmia que avui dia n'hi ha en el virus que siga menys agressiu, intentar que per almenys l'escola siga protegida. A més es faran una sèrie de punts a l'entrada, una sèrie d'itineraris d'entrada i eixida que farà que si la cosa va a menys puguem tindre opció de que sí que es puguen hacer. Bé, nosaltres, com parlem per tot l'equip educatiu de l'escola, també donem les gràcies a tots els regidors de l'Ajuntament per aquest esforç que estan fent. L'escola està fent-se unes obres que donaran, no sé, volem que vos doni molta tranquil·litat, estan arreglant el pis i tot per a que la higiene per al curs que ve siga el més important i res, estigueu tranquils, que es quedarà molt xula l'escola i res més. Des de l'AMPA estem molt agraïts de les millores, sobretot per aquestes èpoques que passem, i la higiene és molt important per als xiquets i per a les famílies. Moltíssimes gràcies per tots els esforços. L'esforç que hem fet, sobretot per a poder consignar la dotació pressupostària per a poder fer aquestes obres de millora, l'objectiu és garantir la seguretat dels nostres xiquets, que quan vinguen i inicien el curs vinguin amb totes les garanties de control sanitari. És un exercici de responsabilitat i al final, tant de l'àrea d'educació com del govern en general, l'Ajuntament de Viva, el que vol és que els nostres xiquets inicien el seu curs amb totes les garanties sanitàries. Ha hagut un gran esforç en buscar els millors materials, en aquest cas els tècnics municipals han buscat un material innovador per a permetre una neteja que siga ràpida, que siga eficient i que siga segura, que és el que busquem. I al mateix temps, també en el panel que anem a posar a l'entrada, també permetre aquesta plasticitat de tota la gran imaginació que tenen les nostres docents del centre i a més també amb tota la seguretat, evitant porositat i va ser, la manera d'instal·lar-ho serà magnètica, és també una novetat. En definitiva, un gran esforç per a una gran escola.